cap de 30 anys ens trobem que ja hemos acabat el plaç d'utilització d'aquell terreno si no el renovem. I com és lògic, doncs hem demanat a l'Ajuntament que si pot ser que ens ho renove i a veure d'aquí 30 anys més si podem tornar a fer un altre conveni, que dubto que molts de nosaltres ja hi estiguem, però bueno. D'aquesta manera, l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, i el president del Club de Tir Montsià, Miquel Millán, renovaven per 30 anys més la llicència d'ús dels terrenys i ho feien amb la presència dels membres de la primera junta que va formar l'entitat ara fa 30 anys. Els terrenys ubicats a la partida de Cabiscol van ser cedits fa 30 anys al Club de Tir Montsià per l'alcalde d'Amposta, en aquella època Josep Maria Simó. Uns terrenys que són de titularitat municipal, però el consistori en cedeix el seu ús. Si fem balanç 30 anys després, jo tinc la sort de poder fer aquesta renovació en Batros, per a mi és un orgull perquè a més miro detrás, fem balanç de què és el que ha passat durant aquests 30 anys i és absolutament positiu, pel que fa a les instal·lacions, perquè heu fet d'un tros de terra que se vos va cedir, unes instal·lacions de primera línia i a nivell esportiu això també ha anat acompanyat de, com deia el president, d'èxits esportius. Actualment les instal·lacions compten amb un camp homologat per al tir a 10, 25, 50 i 100 metres, una galeria per a la pràctica de tir amb aire comprimit i un local social per als socis del club.